dol la mires. Vaig recorrent pam a pam el meu bosc de sagrà blancor, mentre la meua nit es trontolla i s'adorm a les cabinetades de l'alba. M'arrapes l'ànima a les teues brutes mans, mentre hi ha les teues misèries en les crisis d'or. Encara somia aquells amaneixes, una dolça olor a sabor a clavell, mentre feies figures de marbre en les meues delicades cordes de la cintura. En aquelles boixes històries consumades en els racons del nostre llit, menjant-nos besos. Un dia vàrem ser amor, quan el sol brillava. Vam ser templers custodiant la Terra Santa. Vàrem ser guardians de l'oceà, del mar en calma, dels mariners que navegaven sense barca i bressolaven en els nostres pits. Avui vaga entre les runes d'una ciutat inacabada. Plats contra sabres, sabres contra plats, mans contra cares, mans contra mans. Avui vull que abraçar-me al dia, avui que amaneix més lentament. La nit es prepara amb les dagues esvolades i ens sangren les forces enceses, les coses que lentament ens separen. Les teues carícies ja només són records, passaports a la tristor. Carcallades estèrils dels peus que m'atropellen. Però ja no tinc por. El meu esquadró de llàgrimes i pedres ofeguen les teues misèries. Hi ha cicatrius que mai es dobleguen. I avui torna del meu taú. I vinc a contar-te que per tu no em doblego. Que per tu no em vull. Que així estic i així em quedo.